Arròs Montsià patrocina aquest espai. Últims minuts de l'informatiu en què coneixerem la previsió per al cap de setmana. Albert Pasqual, explica'ns com se presenta. Serà un cap de setmana calorós, d'estiuet. I també serà un cap de setmana de núvols. Núvols que no els hem tingut avui, perquè algunes imatges que hem tingut este matí, per exemple, des de l'Ampolla, Maria ens portava la imatge de cel ras, algun núvol, una pinzelladeta. També tenim imatges d'este matí de la sortida del sol des de l'aldea, en el vídeo que ens ha enviat Pili Rius mentre feia fotografies. Podeu buscar el seu Instagram, el seu Twitter, i podeu veure com ben pocs núvols este matí, un matí en força humitat. I també veurem a continuació la imatge de la cabra dels ports, també en este cel ras a contrallum. Temperatures, les mínimes que avui han sigut bastant baixes, ja ho veuen, 9 graus i mitja a Benissanet, a la Ribera d'Ebre és on s'ha focalitzat més la temperatura baixa, 15 graus a Roquetes, 13 i mitja a Horta o a Ulldecona, i unes màximes que, ja ho veuen, 30 graus a Roquetes. Serà una temperatura que es podria arribar també en algun punt de les Terres de l'Ebre este cap de setmana, 27 a Benissanet, també vora 27 a Ulldecona, 22 i mitja, ha quedat més frenada a l'interior, a la Terra Alta. La previsió per a la jornada de dissabte és que començaríem en ambient assolellat a l'interior, boires en punts de la Vall de l'Ebre i també alguns núvols baixos a la costa. Amb el pas de les hores, aquests núvols s'anirien escampant i tindríem més estones de sol. Vents que bufarien variables de caràcter fluix i per la tarda girarien al sud. Les temperatures, les mínimes, es mantindrien respecte a les d'avui. Les màximes podrien baixar una mica. De cara a la jornada del diumenge, el dia 16, el dia començarà assolellat en alguns intervals de núvols alts, però amb el pas de les hores arribarien núvols, en aquest cas des de el nord-est, entrarien més per la Ribera d'Ebre i afectarien especialment les comarques del nord, Ribera d'Ebre, Terra Alta, interior del Baix Ebre i Montsià. Vents que bufarien de nord-est giran a llevant i això ens aportaria humitat de cara ja a la jornada del dilluns. Les temperatures, les mínimes, pujarien per estos núvols, les màximes es mantindrien. Els núvols no deixarien fer baixar la temperatura durant la nit. L'avanç de previsió ens indica que l'inici de la setmana que ve, en principi, serà una mica complicat. En algunes pluges no creiem que siguin importants, tant dilluns com el dimarts, dimecres encara es mantindrien els núvols, i les temperatures aquí en una ratlla al voltant de fregant els 30 graus a la capital de la Ribera d'Ebre. Per tant, Albert, primer que res, gaudim d'este cap de setmana, este estiuet, i ja en parlarem la setmana vinent. Doncs sí. I tant, moltes gràcies, Albert. Bon cap de setmana. Igualment.